Moltes persones grans se senten soles, pateixen doncs, aquesta solitud no volguda. Avui aquí a la Nit dels Savis parlem d'un projecte molt engrescador, perquè sempre a la Nit dels Savis volem potenciar l'envelliment actiu. Parlem del programa Sempre Acompanyats, un projecte doncs, que ja veureu que és molt engrescador i a més té moltes ganes de que la gent no estigui trista a casa, que surti i que sobretot faci molta vida social. Com ho tenim tot preparat, doncs comencem. Doncs, com sempre, els amics de la gent gran amb aquests vídeos tan fantàstics, l'hem triat perquè creiem que és una mostra molt autèntica de com es troba la gent i que també tenim moltes solucions. Avui parlem de solucions i per això anem a presentar, avui aquí a la taula ens acompanya la Sònia Moreno, que és la cap de secció de recursos d'atenció primària de l'Ajuntament de Terrassa. També ens acompanya l'Eli Fuentes, que és referent del programa Sempre Acompanyats de Terrassa, Cristina Segura, que és la directora del programa Gent Gran Obra Social de la Caixa, i la Mariona Rierola, dinamitzadora Can Aurell, Comerç i Serveis. El públic que la segona part avui tindrà molt a veure, més que dir, tindrà moltes coses a dir, són membres d'Acció Social del programa Sempre Acompanyats. Com us deia, avui parlem de Sempre Acompanyats, és un projecte que va sorgir, es va signar l'any passat, al juliol, i forma part doncs, a l'Ajuntament de Terrassa, Creu Roja i l'Obra Social de la Caixa. Cristina, per començar, a mi m'agradaria doncs, que ens expliquessis d'on sorgeix aquesta idea tan maca, la necessitat de crear aquest projecte. Molt bé, moltes gràcies. El programa de gent gran de l'Obra Social La Caixa té més de 100 anys d'història, 100 anys que ha anat acompanyant el desenvolupament, els canvis i l'evolució no?, de les pròpies persones grans, que són molt diferents. L'altre dia, el 5 d'abril del 1915, es va fer un primer homenatge a la vellesa amb unes persones grans que la seva esperança de vida era poquíssima, era de 60 anys els que arribaven. No? L'altre dia estàvem celebrant aquest centenari i teníem persones que compartíem amb elles de 90 anys, de 85, de 100 anys. No? Aquest allargar la vida vol dir que és una oportunitat, que és un èxit de la nostra societat, però aquest allargar la vida també a vegades comporta que haguem de fer fronts a situacions que són diferents. Clar. En aquest anàlisi vam decidir que una de les apostes que podíem fer des de l'Obra Social, que treballàvem per aquest envelliment actiu, era fer un focus d'especial atenció a aquestes persones que, per a la seva situació vital, per la seva pròpia biografia, en un moment donat es poden trobar soles. I que aquesta soledat, a més, no és desitjada. Un pot tenir moments de soledat, perquè aquests moments són de creixement personal, clar, però hi ha vegades que aquesta soledat és no volguda. Exacte, no? No la vols, no és desitjada. Volíem atendre aquestes situacions i també vam pensar, i que jo crec que això és
fruit també dels últims anys i és una necessitat, també vam reflexionar que aquestes coses no les podem fer sols, no pot venir l'obra social a la Caixa i dir ara treballarem amb això. Ho has de fer de mà de les entitats i de mà de la institució que està en el territori, en aquest cas de l'Ajuntament de Terrassa. Per tant, la idea és abordem aquestes situacions, siguem capaços d'alegrar-nos per aquest envelliment, per aquests anys que hem guanyat i donem-los vida en aquests anys i especialment a aquestes persones que es troben en aquesta situació. Hem començat en tres territoris, Girona, Terrassa, que estem avui aquí, i Tortosa, i la idea és fer estem fent com un pilot, diguéssim, no? Estem provant que realment aquest model d'intervenció en què hi participen entitats, en què hi participa l'Ajuntament, en què hi participa Creu Roja i l'Obra Social La Caixa, té bons resultats i si és així després poder-ho també replicar a altres llocs perquè l'Obra Social La Caixa, com sabeu, està present a tot el territori espanyol. No, segur que tindrà resultat perquè, com deies tu, l'Obra Social La Caixa ha d'anar de la mà d'altres factors, com poden ser l'Ajuntament de Terrassa i també de Creu Roja. Concretament, quin és el vincle dintre d'aquest projecte de l'obra social? Què aposta aquí a l'obra social a la Caixa? Nosaltres el que vam fer va ser quan volíem intervenir sobre aquesta situació, vam posar-nos d'acord amb Creu Roja com una entitat que està en el territori, com una entitat que a més té una experiència en l'àmbit de les persones grans i que té una experiència també en l'atenció a aquelles persones grans més vulnerables. Ens semblava que era un bon soci estratègic per començar a idear conceptualment el projecte i després, evidentment, quan tu aquest projecte el portes en el territori, el primer que truques i amb el primer que ho presentes és amb el municipi, és amb l'Ajuntament. El valor de Creu Roja jo crec que és aquest coneixement sobre les situacions que hi ha i que està present a tot arreu. Que aquest jo crec que també era un factor important per l'obra social de la Caixa. És una eina molt important. Sí. Estàs dient l'obra social de la Caixa, la Creu Roja, però clar, Sònia, tu vens de l'Ajuntament de Terrassa i m'agradaria que ens expliquessis la implicació que té l'Ajuntament de Terrassa dintre d'aquest projecte. L'Ajuntament de Terrassa, des de la voluntat de poder atendre les persones que es troben en aquesta situació, ha volgut sempre, no? I en aquest cas doncs, ha volgut poder donar... Com cabuda amb tot això, no? Exactament. Clar, perquè l'Ajuntament de Terrassa ja fa molts anys, no és de cop i volta dir anem a treballar amb la gent gran. No, vosaltres ja teniu una filosofia i uns projectes a nivell de la gent gran. De fet, jo crec que és sabut per tots, no?, que l'Ajuntament ha estat, des de fa temps, doncs, has estat col·laborant en projectes, en programes, no?, adreçats a les persones grans, amb l'objectiu d'aconseguir la millora de la qualitat de vida d'aquestes persones i sobretot han enfocat molt en el tema de les persones que estan en situació de soledat i en situació d'aïllament. No? Per tant, aquest programa és un programa que respon i està alineat totalment amb els objectius del propi Ajuntament. No? En aquest sentit, nosaltres el que hem fet és en col·laboració total amb què és l'obra social La Caixa i en aquest cas amb Creu Roja, el que hem fet és facilitar al màxim, hem col·laborat donant suport a lo que és el contacte amb les entitats, amb els serveis del territori, hem facilitat informació per poder elaborar el que és el diagnòstic, era important poder d'alguna manera doncs, aconseguir que aquest programa que estava ideat i dissenyat des d'un model com més conceptual, poder-ho d'alguna manera doncs, traslladar en el territori amb la seva pròpia realitat. I això passava per saber què estava, no? Què estava passant en el territori, quins són els agents que estan intervenint, com funcionen, quina és l'experiència, les experiències prèvies anteriors a aquest programa i poder donar cabuda a tot plegat. No? I aleshores el paper de l'Ajuntament en tot aquest programa és això, és donar suport en el desplegament. Clar, ara estaves parlant del territori, també és molt important. Eli, com s'ha instaurat aquest projecte en el territori? Bé, durant el primer any, gairebé 9 mesos, un any, el que vam estar fent és l'estudi del que venia a dir la Sònia, no? A partir de les experiències i projectes i serveis que s'havien portat al territori, vam fer una anàlisi. A partir d'aquest anàlisi vam fer un informe, l'informe de diagnosi, i amb aquest informe el que vam veure quines són les necessitats del territori. En concret, aquest projecte s'està instaurant al districte 4, a 3 barris, a la Cogullada, a la Maurina i al Canaurell. En principi són aquests 3, tot i que després pot haver-hi més abast. No? Un cop vam fer aquest anàlisi, després vam prendre contacte amb totes les entitats que treballen per persones grans i a nivell comunitari de la zona i vam buscar doncs, referents d'aquestes entitats per muntar el que és el grup d'acció social, que com has comentat, alguns estan aquí en el públic,
I a partir d'aquesta creació del grup, el que hem començat és a instaurar el que és el programa a nivell del que és la intervenció. Mm. Ara m'estaves parlant del districte 4, el districte 4, però per què s'ha escollit justament aquesta zona de Terrassa? Bueno, per les característiques, suposo, no? Sí, bàsicament per les característiques de la gent gran d'aquesta zona. Tampoc és un barri en el que hi hagi moltes necessitats a nivell econòmic. És a dir, es buscava una zona en el que no es caracteritzés per algun concret, sinó que fos una zona on... Molt oberta, molt oberta, no? I que fos molt normal, molt normalitzada. Normalitzada, clar, perfecte. Jo, si em permets, Jordi, en relació a aquesta pregunta que has fet, per què el districte 4? El districte 4 és el segon districte de tot Terrassa amb més número de persones grans. Clar, unes 1.500, em sembla, més o menys, aproximadament. Aleshores, no, disculpa, són més... No, hi ha més gent gran. Són, el total són 6.445 persones. El que passa és que visquin soles, que és aquesta l'altra variable, la soledat, correcte. Que visquin soles són 1.400, exactament, 1.466 persones. Amb la qual cosa, el tema, per xifres, jo crec que la xifra ja de per si justifica, d'alguna manera, que aquesta necessitat de treballar en el territori. Aquest. No només això, sinó les experiències anteriors també, perquè va haver, en el seu moment, en el 2010, va haver una acció molt interessant que, feta, que va sorgir, no?, de les agents no formals, el que és va ser l'Associació de Veïns de la Maurina, la Cogullada i Canaurell, amb suport d'Acció Gent Gran, doncs tot un programa, tot un projecte dirigit a tot el tema del voluntariat. Que és el que estem dient, que no ha sortit de cop i volta, no, això. No, que hi havia unes necessitats, s'han posat sobre la taula i esteu treballant entre els tres. Hi ha un pla de barris, també, que es va posar molt en foc amb tot aquest tema, no? Amb el tema de la gent gran. Per tant, té sentit, justament, tenint en compte aquests factors. Té una lògica de tot plegat. Però llavors, quins serien els factors que incideixen que les persones pateixin aquesta soledat? Bueno, hi ha quatre factors, que són la pròpia persona, és a dir, el caràcter d'aquesta persona, com és i quina és la seva situació, tant econòmica com social, la xarxa social i els vincles que té aquesta persona, quin és el seu entorn físic i després quina és la cultura, no? Del seu entorn, no? Com està vista la persona gran dins del seu entorn. Jo suposo, Eli, que també haurà afectat el tema socioeconòmic, no? El tema de la crisi, també ha afectat molt. Ens trobem en un context en el qual totes aquestes situacions s'agreugen d'una de la crisi. Clar. Anem al carrer, si us sembla, perquè sempre a la nit dels savis anem al carrer a preguntar aviam què en pensa la gent de la soledat i a més si ens donen alguna solució, alguna idea. Anem al carrer. Tenir a persones com nosaltres, joves, molt a prop, que estiguin per ells. Ahora que voy a Caritas y nos juntamos con señoras mayores, soy voluntaria y ahí estamos un rato que lo pasamos muy bien. Dando compañía. Yo, por ejemplo, tengo horas libres. Utilizarlas con estas personas. Nosotros no tenemos problema de estar solos porque tenemos nietos que viven allí con nosotros. Hay soledad que es buscada y otra que es impuesta por las circunstancias. Con residencias o simplemente con algún tipo de empleo que se dedique a ayudar a personas que estén desempleadas a acompañar a abuelos que estén solos. A la residencia no puedes ir, eso digo yo, ¿cómo lo solucionamos esto? Y no tienes calés para esto, yo creo que los de arriba tendrían que procurar de hacer una cosa para, no para nosotros, sino para todos en general. Que hi hagi més residències, que puguin els avis estar o de dia també, si van a dormir a casa, si estan bé. Motivar-los molt, perquè els avis... Jo sé que a vegades els avis tenen un caràcter una mica especials. Però sí que és veritat que nosaltres els tenim una mica deixats. Hombre, yo a mi madre no la dejaría sola, eso tengo seguro. Tornem a tratar-los com a nens quan realment no són nens, aunque diguem nosaltres que són nens, no són nens. Però penso que molt motivació, molta motivació per ell. En este sola, que procure relacionar-se con el que tenga más cerca. Si un abuelo se encuentra solo es que el entorno familiar no ha hecho demasiado, así que supongo que claro que tiene algo que ver. Si la familia no se ocupa, debería ocuparse, porque es un familiar, no es un objeto que dejar ahí al lado, sigue siendo una persona, ¿no? I si hi ha alguna activitat, alguna conferència sobretot, doncs assistir-hi. I això dona vida, a més que dona una mica de cultura, també convius amb altres persones que també assisteixen a aquells actes. Si no puedo cuidarla, pues tendría que llevarla a un sitio para que me la cuidaran. No la iba a dejar abandonada. Siempre se ha dicho, vale más un buen vecino que un mal pariente.
És important els veïns, és important la motivació, les xarxes socials i moure's una miqueta per al barri. Tenim aquí doncs, la Mariona, que és dinamitzadora de Can Aurell i el Comerç i Serrells. Jo no sé com vius aquest projecte perquè, clar, per exemple, del que té el comerç, del que té la botiga, que té la fruiteria, aquí podem detectar moltes coses, no, Mariona? El vivim molt des de terra, no? Perquè som nosaltres els que moltes vegades tenim contactes amb aquesta gent i des dels comerços som els que detectem que la senyora Maria fa 3 setmanes que no ve i ve cada dijous i no ha vingut aquest, fa 2. I no tenim mecanismes amb qui, mecanismes ni eines d'on trucar. No? I amb aquest programa és el que es busca, trobar l'eina fàcil i facilitar que tothom pugui detectar, bueno, més que detectar, ajudar aquestes persones. No? Després ja s'encarregaran els tècnics de dir si sí o si no, però de tenir un primer contacte. Escolta, crec que aquesta persona necessitaria una trucada, una visita, el que fos. I això és el que intentem fer nosaltres des del terra, des del carrer, que és... Però és que és molt bona feina, o sigui, és a peu de carrer, com diuen, no? És important, però llavors una vegada que tenim el problema, com l'abordem, aquest problema de solitud? Perquè dius, bueno, ara ja sabem que la senyora Maria té un problema, com abordem aquest problema, com el solucionem, Cristina? Mira, la proposta que fem en el projecte és a aquesta persona li hem de donar, li hem de facilitar motivacions, com deia ella, li hem de facilitar un espai en el que es pugui relacionar i, per tant, poder aconseguir que d'una manera natural i acompanyada pugui restablir un mínim de xarxa social, un mínim d'algú, amics, coneguts, que es preocupin per ella, que algú pensi que en allà hi ha la Maria i que la Maria avui no ha baixat. Només amb això aquestes persones poden recuperar aquest espai més vital, més de relació, que omple, que dona sentit també a la vida. No? Jo crec que és tan important és acompanyar aquesta persona, però com també facilitar aquests entorns que ja hi són, que són els centres de gent gran, que són associacions de gent gran, en què fent activitats, participant en conferències, puguis també tenir d'una forma natural un espai en el que tu et puguis relacionar, que en el fons és el que a tots ens agrada, no? Saber que hi ha algú que està pendent de tu. I sobretot, Cristina, en el tema que cada vegada la gent viu més anys i volen viure amb més qualitat de vida, però sobretot també amb aquest envelliment actiu, no? Que sempre cada vegada l'estem dient més. També és molt important el tema del voluntariat i sobretot en aquest projecte. Però vull que m'expliqui una miqueta quina és la missió del projecte, la visió, l'objectiu, cap on anar, no? Mira, la missió és fàcil, la missió és, com deia abans també la Sònia, és contribuir a millorar la qualitat de vida i, per tant, fer mitigar aquesta sensació de soledat no volguda. Segurament el fet d'estar sol és una condició que ens hi podem trobar tots al llarg de la nostra vida. Sí. És possible i, a més, forma part d'aquest envelliment. Mal bé, però jo la puc afrontar de diferents maneres, aquesta soledat. Doncs intentem que aquesta soledat la puguem afrontar de la millor manera i més positivament, tenint un espai de relació. Aquesta seria la missió. Com a visió el que tenim és l'hem de fer conjunta, hi ha un aspecte de governança en el territori que l'hem de mantenir. Això vol dir que entitats, administració, entitats financeres i entitats socials han de treballar conjuntament per generar oportunitats a la societat. Hi ha ningú pot pretendre que després del que hem passat cadascú vagi sol. Jo crec que això ja ha canviat. No? I els objectius, doncs, arribar a la millor o la més quantitat de persones i de la millor manera possible, diguéssim. No? Clar, tot això és molt interessant, però llavors com fomentem tot això? Com fomentem la participació? Perquè moltes vegades jo m'he trobat en aquest programa que malauradament cadascú mira per ell, saps? No, jo ja estic bé a casa, vaig a pintar, vaig a cantar, com fomentem? Per un altre és com fomentar la participació, com fomentar a Can Aurell els comerços, les entitats que hi participin dintre aquest projecte. Com els podríem animar, Eli? El que hem fet amb aquest grup d'acció social és repartir-nos en comissions. Hi ha una primera comissió, que és la comissió de sensibilització i detecció de casos, que, com deia la Mariona, és on hi participen la majoria d'associacions de comerciants. Aleshores, aquesta el que pretén és sensibilitzar la societat mitjançant doncs, diferents materials de campanya. També disposem d'un telèfon en el qual les persones es poden adreçar per informar d'un cas que han detectat i aleshores un cop es detecten els diferents casos hi ha un equip que és l'equip d'intervenció i que fa l'acollida d'aquest cas, se li fa un pla de treball a la persona gran. Un cop se li ha fet aquest pla de treball, després de 6 mesos se li fa un seguiment per veure quina ha estat l'evolució del cas. Vale. Tot això que ens esteu explicant és un programa pilot, vale? Que està destinat a gent gran que tenen la soledat no volguda, perquè com dèiem també hi ha gent que
tots volem estar una estona sols i tranquils. Sí, és bona. És, ja dic, no volguda, vale? De dir que entra dintre de la tristor, de la depressió, d'estar sol, de no poder compartir les experiències, les emocions i tot això, no? Estem en el període de pilot, no? D'arrencar, seria. Exacte, com t'he comentat abans, hem fet la part d'anàlisi, ara hem fet el contacte amb totes les entitats i hem muntat el que és el grup d'acció. I ara estem, doncs, preparant la metodologia de treball. Vale. M'agradaria que m'expliquéssiu també, abans he comentat el GAS, que és el grup d'acció social, és això que m'estàs comentant. Exacte. És la base, no? És la base. És la base. Sònia, com el veus tu, el GAS? Doncs una gran oportunitat, no?, d'intercanvi de coneixement i un espai molt enriquidor, no?, perquè com bé deia la Cristina, i tots estem, no?, posant molt èmfasis en aquest tema, no podem anar sols amb tot amb aquest programa, i el fet de que pugui participar, doncs, l'administració, que poden ser des de treballadores socials, que també hi formen part, des d'entitats, des d'associacions de veïns, des de casals, associacions, vull dir, és lo interessant de tot plegat és que cadascú aporta la seva mirada, el seu enfoc davant d'aquesta situació, d'aquest fenomen, i aporta també les seves solucions, no? I consensuem propostes. I aquí està també la gran fita, no? La gran fita d'això, no? De que res surt perquè l'administració decideix alguna cosa o perquè l'obra social decideix, sinó perquè surt de la posada en comú per part de llavors, tots. Com es consensua tot això? Perquè, clar, això dius, bueno, l'obra social... Decidint, compartint... Tenim, vale, i ves com establir, hi ha unes reunions? Sí. Com funcionen aquestes reunions? Us assenteu, parleu, debateu, mira, han trobat aquests problemes, com els solucioneu? Bueno, en principi, el que és la intervenció la fem un grup de treballadores socials, amb serveis socials del territori, i Creu Roja a Terrassa, i nosaltres com a equip d'intervenció, que sóc jo i un altre company. Clar. Aleshores, atenem aquests casos que han estat detectats per les diferents entitats o associacions i fem una entrevista en el domicili de la persona gran. Aleshores, el que et comentava abans del pla de treball, és un pla de treball que està individualitzat, vull dir, és la persona gran qui decideix si vol participar o no i com. Clar. Que això és la diferència amb altres projectes. No és obligar, no? No s'ha d'obligar, mai obligar, eh? Mai. Jo crec que aquí hi ha un criteri que si per tots és un valor l'autonomia, els primers que l'hem de respectar som nosaltres. Evidentment. I per tant, l'autonomia i la presa de decisió, tu li has d'explicar a aquella persona el que li ofereixes, després serà ella qui triarà si la vol o no la vol. Clar, li poses les eines sobre la taula, li expliques, mira, això, i clar, tothom és lliure de triar de com vol viure i de quines opcions vol. Això és l'important. Però ara, per exemple, segur que hi ha gent que ens està veient i diu, ostres, jo he detectat que el meu veí, la meva veïna o algun familiar es troba en uns d'aquests, aquest punt que estem parlant. Què és el primer que ha de fer? Perquè moltes vegades el més senzill és el que dona més resultat. Ha d'anar a l'Ajuntament, amb una assistenta social... Sí, pot anar a l'Ajuntament, pot trucar al telèfon sempre acompanyats, pot anar a Creu Roja, vull dir, pot anar a qualsevol de les entitats que està vinculada amb el programa. Com tot el territori estarà ple de cartells amb aquesta informació, vull dir, serà bastant àgil i fàcil que la persona sàpiga on s'ha de dirigir. Vale. Això que m'estàs dient és molt important, la comunicació, la difusió d'aquesta comunicació. Sí. Perquè si tenim un projecte molt maco que s'estableix, però no fem difusió i comunicació, com preteneu fer aquesta difusió, aquesta comunicació, juntament amb l'obra social, Ajuntament i Creu Roja? Com ho feu? Com et comentàvem, els materials de campanya, vull dir, des de cartells als diferents establiments, díptics que es repartiran a totes les entitats perquè tothom hi pugui tenir abast, i després en l'administració i l'Ajuntament. Xerrades, també. També realitzaran. Hi ha un vídeo. Sí, les xerrades on es faran? Les xerrades, en principi, el que nosaltres apostàvem molt era de donar importància, o sigui, justament enfocar-les en el territori, no? I per tant, és districte 4, doncs, utilitzar d'aquells recursos que ja hi són, com poden ser la biblioteca, com poden ser el centre cívic, els propis casals, vull dir que es tractaria d'agafar experts en la matèria, en el tema de soledat, en el tema d'envelliment, en el tema de dol, en el tema de... En aquells temes que considerem que poden, d'alguna manera, ajudar a donar a conèixer aquesta ajudar eina, ajudar a conèixer exactament aquest programa. Clar. Dintre d'aquesta eina tenim el vídeo, ens comentaves, Cristina, tenim un vídeo, no? Sí, ja s'està fent un vídeo explicatiu del projecte, de tot el projecte, perquè jo crec que, si bé la peça final i per el que ens estem movent tots és per la persona, jo crec que hem de donar molta importància al treball que s'ha fet ara, el treball que han fet totes les entitats, totes les administracions. Ara el veurem, aquest treball ara el veurem, perquè és interessant, perquè si estem parlant de treballar entre tots i no tenim en compte el públic, no anem bé. Vale? Doncs fem aquesta petita pausa, parlem amb tots ells, res, una petita pausa i tornem amb tots vosaltres. Gràcies.
Després de la pausa, tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la Nit dels Savis. Avui, un projecte molt engrescador. Sempre acompanyats, i sempre estem acompanyats de bon públic. Avui ens acompanyen doncs, persones que tenen molt a veure amb el treball aquest, amb el projecte aquest, però jo sobretot vull parlar amb les treballadores socials, perquè de tota la vida fan molt bona feina, però m'agradaria saber la seva opinió. Núria, tu ets treballadora social? Sí. Explica'm com vius aquest projecte. Jo em dic Núria, estic al Servei d'Atenció a la Dependència de l'Ajuntament de Terrassa i sóc treballadora social. Realment és un projecte molt engrescador, des del primer moment que ens el van explicar ens agrada molt, perquè creiem que realment hi ha molta gent gran, tot i que serveis socials arriba, sabem que hi ha molta que no arriba i això és molt important doncs, poder acostar-nos a ells i bueno, intentar millorar el que sigui la seva qualitat de vida. I el seu envelliment. Almudena? L'Almudena va dient que sí amb el cap, perquè també és treballadora social. Sí. Suposo que dius sí amb el cap perquè estàs d'acord amb tot això que diu l'Almudena. Sí, estic d'acord. Jo sóc l'Almudena, treballo al centre cívic de la Maurina, a la zona 4-1, i realment estic d'acord amb el que ha dit perquè és un projecte que arribarem a tota la gent gran. A serveis socials detectem molta soledat, el que passa que amb aquest projecte i amb tots els agents que intervenen arribarem a molta gent i realment farem... Té un objectiu clar, i el que volem és aconseguir d'arribar a aquest objectiu. No? Ara que deies que hi ha molta gent que pateix la soledat, diem-la clara, no volguda, vosaltres fa un temps cap aquí que heu detectat més gent arrel de la crisi econòmica, arrel de tot això, o més o menys? A veure, més o menys. Realment sempre hem tingut els casos, ja siguin per temes de família que no tenen, persones soles, viudetat, també el canvi de municipi, perquè la persona ja no pot continuar en el seu habitatge i ve a Terrassa, en aquest cas, perquè els seus fills treballen aquí i realment es troben en una situació de soledat. Clar, molt vulnerables. No? Anem a parlar també doncs, amb la Maria Alba, que és d'Acció Gent Gran. Ella és experta doncs, això amb gent gran. Com valores la situació aquesta d'aquest projecte que tenim aquí a Terrassa? Bé, nosaltres, com has dit, jo represento Acció Gent Gran. Ja fa 15 anys que treballem amb aquest tema per alleugerir la solitud de les persones grans, però aquest projecte doncs, obre una nova porta que penso que és el que cal, que és això doncs, treballar tots conjuntament. Perquè és clar, cadascú pel seu cantó doncs, veu la seva part, però és molt important doncs, això que entre tots puguem, que és la societat, no? Entre tots ho puguem millorar. Compartir tot això, això i treballar. Mateix. Deies que compartim la societat entre tots. Jo m'agradaria parlar doncs, amb els Mossos d'Esquadra que avui ens ha acompanyat. Doncs clar, voldria també saber quina implicació dintre d'aquest projecte, quina és la vostra intervenció, què és el que fareu? La nostra intervenció és la detecció, perquè nosaltres no som un grup d'intervenció, però sí que és cert que nosaltres estem 365 dies a l'any, 24 hores. Vull dir que podem arribar a detectar molts i des de molts serveis diferents. Una vegada detecteu aquest problema, quin és el segon pas? Nosaltres el que després fem és la derivació i la derivació nostra sempre és a les treballadores socials. Molt bé. Veiem que treballar en xarxa, que treballar entre tots és fantàstic. Els altres que ha vingut al públic doncs, també teniu a veure amb el projecte. Què us sembla? Creieu que és un projecte engrescador, que és un projecte que intentarà solventar aquesta problemàtica? Com ho viviu? Passa el micro cap aquí. El seu nom, senyora? Eulàlia. Eulàlia. Jo crec que sí, que pot col·laborar molt la gent per ajudar aquesta persona que se senti sola. I nosaltres que estem al casal de Can Aurell, sí. Pues, allà coneixem molta gent, pues, jo crec que podem contribuir. Llavors, de seguida que es detecta alguna cosa, pues, es pot dir a la directora, la senyora Anna Cortina, i llavors pues, de seguida pues, posem contacte amb la persona idònia. Molt bé. Candi, des de Creu Roja, suposo que aquesta valoració és molt bona. No cal dir que Creu Roja porteu molts anys treballant en l'àmbit de la gent gran i apostant doncs, perquè tinguin millor qualitat de vida. Però aquest projecte és formidable, no, Candi? Sí, també ens dona més feina, Bueno, perquè... més feina. No. I també més il·lusions i motivació, sí, no? Sí, sobretot arribar allò, el que diem, no? A les persones més vulnerables. Jo sempre he dit que la gent gran és la pobresa amagada, perquè, i sobretot en aquest barri, no? Que és el tema de... Els hi fa vergonya moltes vegades de dir, estic sola. Sempre quan els veiem van vestits iguals, pentinades igual, no diuen res. Es mengen tot aquest malestar, no? Llavors, si unim forces, que és el que estem... el que volem, el que aconseguirem, perquè jo sóc super optimista, crec que tenim un grup que... Potent. Potentíssim, o sigui, és genial. Podem arribar a més i més persones, no?
que no estiguin soles, perquè si avui som, si avui estem on som, és gràcies a totes aquestes persones que, bueno, que han lluitat tota la seva vida. Dic que ens dona més feina perquè, clar, hem d'intentar que surtin de casa seva, no? Que sempre estiguin acompanyats, que no només vagi un dia un voluntari, sinó crear nous vincles. Això comporta que totes les entitats també hem de buscar més idees, de fer més activitats, precisament per això, perquè si jo l'animo a sortir, però a on? I el seguiment, no? Crear nous vincles, una nova família, perquè el dia que no vagi el voluntari, ells puguin continuar... Clar, però quedant. Aquesta família, que és molt important, aquesta família, bàsicament, els professionals que tenim aquí, i aquests voluntaris, i d'on sortiran aquests voluntaris? Segur que hi ha gent que ens està veient, ostres, aquesta idea per mi és fantàstica, com ho podem fer, Cristina, això? Bueno, aquí ara hi haurà una opció que serà a través de les entitats i també a través d'aquesta campanya de sensibilització que es donarà a la, en el municipi de Terrassa i sobretot en el barri, la possibilitat d'aquelles persones que els hi desperti una certa inquietud tenir un lloc on comunicar. És a dir, posarem a l'abast un telèfon que serà tant per a aquella persona gran que pot estar interessada com sobretot per fer una crida a la ciutadania a participar. Com a mínim que la mirada vagi enfocada cap focalitzar. Aquí, que ja és important. I després, a més, aquesta mirada que sigui des d'aquesta perspectiva, no? de contribuir a aquella persona a crear aquests vincles, que és, jo crec que és la part més... emotiva, més, no? Sí, i més aconseguida d'aquest projecte. Clar, és molt important crear aquesta família, com deia la Candy. Alguna pregunta, alguna cosa més de com viviu aquesta experiència des del barri, de les treballadores socials, alguna cosa per aquí? Sí. Aquí, cap allà darrere, vinga. Hola, jo em dic Ana i sóc la responsable del casal de Can Aurell. Que suposo que et faràs voluntària, no? Bueno, sí. Ah, veus, sí, ja m'agrada, vale. Bueno, i a més, com ha dit l'Eulàlia, que és usuària i forma part de l'associació Gent Gran del casal de Can Aurell, doncs som molt solidàries, vull dir, tenim un grup d'àvies molt solidàries que detecten molts casos i per això ho podem detectar, perquè si no, clar, allí normalment la gent ve perquè s'hi troba bé, però clar, si hi ha gent que es queda sola a casa tampoc podem detectar perquè no ve, en canvi, doncs gràcies a elles diuen, ai, doncs tinc una veïna que no ve i llavors l'engresquen, mira que fent talles d'això i comencen a vindre i llavors ja es troben gairebé amb veïnes que a la millor no hi han parlat però formen part del barri i bueno, i també vull dir molts matrimonis que venen tots dos i tenen adones que quan mor un, l'altre deixa de venir. Deixa de venir. I llavors és el que diem, com tenim la fitxa, la truquem i al final venen i dius, bueno, no? I quedes contenta perquè penses, ostres, has fet una bona feina, no? Sí, una bona l'important feina. És això, que motivar, perquè a més t'ho agraeixen. Motivar la gent de que faci activitats, que estigui actiu, aquest envelliment actiu, i sobretot en aquest projecte, donar a conèixer el voluntariat i que dona molta satisfacció. Vaig a la taula i seguim parlant, perquè jo penso que és un gran projecte, és un projecte que hem de donar a conèixer, que hem de comunicar, i l'altre tema seria que jo penso que, com deien aquí, que hem de fer moltes activitats, no? Fer aquestes activitats per donar a conèixer, perquè tenim un gran projecte. Abans ens ho deies a la primera part, Sònia, de quins són els llocs estratègics? Centres cívics? Biblioteques? Suposo on va gent gran, no? Exacte. Clar. I llavors no... Per exemple, també és una cosa que abans no hem dit, i és, per exemple, salut. Salut és una via d'entrada molt important, molt important de casos. Quan dius salut? Salut em refereixo a l'ambulatori, per exemple, als ambulatoris, en aquest cas els CAPs, centres d'atenció primària, per tant, i ells també formen part del GAS, vull dir que abans no he fet referència i penso que és important de... La salut que aquestes edats passa factura. Serveis socials, per exemple, s'adreça a moltíssima gent, com deien les treballadores socials, però a salut també, evidentment, per tant, és des d'aquesta via que nosaltres podem detectar. Tenim una altra pregunta en suggeriment des del públic. Hola, em dic Isabel Bejarano, soc treballadora social de Mutua de Terrassa. Mutua de Terrassa és des de l'àmbit sanitari, és el referent del districte 4, des de la part hospitalària, els CAPs d'atenció primària, el CAP Oest i el CAP el CAP de Can Trias i l'atenció domiciliària, que és de la que jo formo part de l'equip de PADES, que és un equip d'atenció domiciliària. Per nosaltres aquest programa és una oportunitat perquè puguem detectem i poder abordar les causes de la soledat no volguda que tenen impacte i normalment és un impacte negatiu amb unes conseqüències sobre la salut. I tant. Clar, això que estàs dient, vosaltres aneu justament a les llars de les cases d'aquestes persones i podeu detectar de primera mà doncs, aquests casos de soledat, no? Seria per aquí. Detectem
detectem des de l'hospital, quan la persona està ingressada, i després també, evidentment, des de l'atenció domiciliària o pròpiament des dels CAPs, on la persona va a visitar-se. Tenim tot el ventall de poder abordar amb la persona aquesta soledat no volguda. És molt important, Jordi, també fer referència en els serveis d'atenció a domicili que l'Ajuntament doncs, presta. Tenim molts casos i en aquest sentit, per exemple, hi ha una persona, un professional també de serveis socials, que és la gestora del SAT, no? Que també forma part d'aquest grup d'acció social i que d'alguna forma doncs, ells també disposaran, o sigui, disposaran de la informació i per tant qualsevol persona que estigui sent beneficiada d'aquest servei també des d'aquesta perspectiva podrem, vull dir que fixa't com anem sumant, quina xarxa, no? Quina xarxa, no? Però vol que sigui una xarxa en moviment. A més de serveis molt bàsics i molt apropers a les persones. Llavors jo crec que això és la millor xarxa que pots tenir per arribar a la persona. Estar propers. Estem parlant d'un projecte que és pilot, un projecte, però clar, ja fa un temps que heu treballat. Jo anava a preguntar, i quan comencem? Però clar, ja heu començat a treballar perquè ho teniu treballat. Però com comencem a tenir això palpable, els primers casos de que anem al centre cívic, que anem a la biblioteca, quan començarem a veure tot això? Les xerrades de sensibilització començaran d'aquí 15 dies. D'aquí 15 dies. Està fresc. Està fresc. I aleshores el que serà la intervenció i l'atenció de casos valorem que serà aproximadament després de l'estiu. Vale. O sigui que ara comenceu a treballar en el cas més pràctic, perquè fins ara potser era una mica més teòric, no? Sí. Treballar tot això, posar tot en comú amb les xarxes socials que estem dient i més proper, i després ja comencem a casos pràctics, no? Exacte. I després de vacances, què toca? Quina feina tocaria fer? Començar a recollir doncs, la informació de les deteccions que s'hagin donat. Vale. Aleshores, vosaltres que donareu uns formularis o alguna cosa, Eli, per detectar això, com funcionarà? No, ens basarem en uns díptics, en uns indicadors. Aquests indicadors serviran a qualsevol persona que no sigui d'un àmbit tècnic o social a entendre indicacions de que són soledat no volguda. No? Clar, clar. Llavors, aquest projecte no és un projecte que comença avui i acaba demà. Cristina, no. La valoració, quan la podrem fer? Quan podem detectar tot això? Mira, nosaltres acompanyem tot el procés, tots aquests tres pilots els hem acompanyat i els estem acompanyant d'un procés d'avaluació. La idea és que siguin 3 anys. No? I en aquests 3 anys tenen tanta importància per al projecte i per al model la construcció d'aquest grup, no? D'aquest intangible que ja estan coneguts, que ja estan connectats, com la part d'intervenció. L'avaluació té 2 moments importants. Ara és un moment important perquè ara estem preguntant en els territoris, per tant estem fent enquestes en els 3 territoris en els que estem, Girona, Tortosa i Terrassa, sobre quina és la percepció que tenen la gent en general, és una trucada de telèfon, sobre quina és la percepció que tenen de la pròpia persones grans, aquest paper que cada cop és més important de les persones grans en l'entorn familiar, i també quines són les principals problemàtiques que hi vinculen a les persones grans. Així sabrem què tenim, aquesta fotografia. La idea és, d'aquí 2 anys, tornem a passar a la mateixa enquesta i hem de veure que realment la percepció sobre alguns d'aquests fenòmens han canviat. Això voldria dir que hem fet una bona feina i que tota aquesta campanya de sensibilització i aquesta mirada des del SAT, des de PADES, s'ha anat contaminant i la ciutadania diu, ei, alerta, haig de mirar aquestes situacions i si les conec, sé un lloc, a part de serveis socials o a part del centre d'atenció primària o els Mossos, un lloc on també poden donar-li una resposta. Això seria la primera. I l'altra és la valoració o l'impacte positiu que tingui per la persona. Aquesta començarem en el moment en què es facin les deteccions, el grup acaba de decidir quin és el model d'intervenció i d'enquesta o de qüestionari que se li passa a la persona i es fa un pre, és a dir, abans d'entrar en el projecte, i un post, un cop acabat la seva intervenció o al cap de 8 mesos. I aquí veurem si realment hi ha alguns indicadors, es passen alguns testos que estan validats estadísticament i això ens permetrà veure si realment aquella persona ha millorat significativament. Clar. I millorar significativament vol dir, i això... Per això jo crec que també està bé aquest estudi d'impacte, perquè vol dir que igual pots detectar que les visites al metge s'han espaiat, que hi ha menys medicació sobre alguns temes, o que hi ha alguna situació que ha millorat en quant a medicació o en quant a afrontar una problemàtica determinada. Ja no penso tant en el dolor, perquè sé que puc anar al centre a fer un taller de lectura amb 7 o 8 i m'ho passo perfectament. No? Això fa que jo el dolor el tinc, segur. El percebo igual? No. Clar. Aquí estaves comentant també que esteu treballant amb 3 branques, que seria tant a l'Ajuntament de Terrassa, municipi de Terrassa, Girona i Tortosa. Sí. En quin procés estan Girona i Tortosa?
Doncs més o menys igual, potser, menys. Sí, sí, perquè començarem tota la campanya de sensibilització en el mateix temps, eh? És a dir, nosaltres ara ens hem marcat aquest trimestre de primavera, a començament d'estiu, per fer aquesta campanya de sensibilització, perquè va després de l'enquesta, té la lògica de l'anàlisi, primer faig l'enquesta, després faig la campanya de sensibilització. I els tres territoris entraran més o menys en la mateixa, en el mateix moment, amb tot el procés ja d'intervenció directa a la persona. Clar. Directa a la persona, directa a la persona, clar, al barri Mariona és molt important treballar directament, no? Abans ens parlaves a la primera part que és important aquest projecte, però jo no sé si tu ja has comentat alguna cosa al barri, perquè clar, és una cosa molt emocionant i és divertida. Jo ho has comentat amb algú de la gent gran. Mira, estem treballant això i això. Saps, tens algun feedback o...? Sí, tinc feedbacks. Sí. Bueno, he fet tanteig, no? Ah, veus, ja et veia ja. Jo soc dinamitzadora, però també soc comerciant, per tant, des del comerç he pogut tantejar una mica, no? I és interessant, eh? Vull dir, què diuen? Què pensen? Ells sobretot pensen, i com ho sabré? I si ella no... Bueno, al final és una trucada de telèfon que tu li pots donar el número o pots trucar tu mateixa i ells seran els que s'encarregaran de decidir si sí o si no. No seràs tu qui estàs dient. Clar. Ella és la persona que... o ell. Clar. Sinó que hi ha uns tècnics que decideixen si són les persones que necessiten l'ajuda. Hi ha un filtre, no? Exacte. Sí. Vull dir que tampoc també hem de perdre la por a... Ai, és que pobret, potser no vol. No, truquem, al final hi ha un filtre, no passa res. I al final ens agrada rebre trucades, ens agrada saber què pensen en nosaltres. Al final una trucada penso que no fa mal, no? I amb això, vull dir, jo vaig veient el meu comerç, no? Que, ai, bueno, i quan sabrem més? I què... Bueno, hi ha emoció, entusiasme, sí, per tot això. Jo el sento, eh? Clar, jo penso que aquí el que estàs dient, Mariona, és molt important. Trenquem la por, no? Sí, trenquem la por i diem. Aquesta part és molt interessant. El tema de comunicació i també escoltar. Escoltar els dubtes, les pors que té la gent gran, no? De dir, i què faré, i com ho faré, i qui vindrà, i qui no vindrà. Sí. La tranquil·litat és un projecte ferm, amb professionals a darrere, que el que volen és el millor per la gent gran i aquest envelliment. Estem parlant d'un projecte, jo penso, molt maco, però... Llavors, després d'aquesta valoració, Cristina, que segur que serà positiva, segur que serà bona, sí. Tenim reptes de futur, tenim ganes de seguir endavant? Sí, sí. A més, la idea és definir un model que tingui una part conjunta en els tres territoris i després fer participar altres ciutats d'arreu de l'estat espanyol. De l'estat, no? De fet, els tres territoris els hem triat perquè són ciutats... Hi ha una ciutat petitoneta, un àmbit rural, que també en el programa de Gent Gran, com que està present a qualsevol comunitat, des de les Illes Canàries fins a Galícia, un entorn rural el volíem, perquè és diferent les relacions de veïnatge amb un entorn rural que en aquí. Una ciutat com és... Girona, que és de 80.000-90.000, que és molt cap de província, de moltes províncies, de Zamora, Palència i altres, i una gran ciutat que ja és Terrassa, que ja supera o estem als 200.000, si no, no estem, ja ho superem, no? Els 200.000, ja està, ja prova superada. Superats els 200.000, que per tant ja t'equipara també amb una gran ciutat que pots trobar menors, perquè la veritat és que grans ciutats, quan tu mires a fora, no n'hi ha tantes, però sí que són tres models que ens serviran després per poder estendre aquest projecte a altres territoris. Des de l'Ajuntament, Sònia, no sé si vosaltres teniu pensat d'aquest projecte, que estic segur que anirà bé, d'ampliar a altres barris, a altres districtes? La idea és que sí, justament. La idea és una prova pilot, justament, i és, com deia abans la Cristina, és mirem, no?, de construir aquest model, de posar-lo, d'aplicar-lo, de posar-lo en marxa i veure com és de beneficiós per la població i en concret, no?, per la gent gran en aquest cas, però també per la comunitat, no? Perquè té aquest aspecte multidimensional, no? Que afecta no només a la persona sinó també al territori. Per tant, la idea sí que és exportar el que és el programa cap a la resta de districtes, i tant. I tant. Aquesta és la voluntat. Moltes vegades en aquest programa parlem de la gent gran, i no és tan sols la gent gran, sinó és la família, els veïns, els nens, tot, no? Perquè hem de treballar entre tots, perquè moltes vegades ens centrem i monopolitzem la gent gran, i no, hem de treballar amb xarxa, no? Vosaltres veieu aquest projecte que l'hem de fer ampli a tothom, no? A tothom que vulgui participar, no, Eli? Clar, a tota la ciutat, i a més és la part preventiva d'aquest projecte, no? No és només la part d'intervenció, vull dir, també el que volem a partir de la sensibilització és prevenir altres casos. Prevenir tots aquests casos. Jo m'agradaria preguntar a la Maria Alba, també, que tenim al públic, que, com deia al principi, és una persona que està molt activa en la gent gran, ja ens has dit que és un factor molt, molt interessant, però escoltem suficientment a la gent gran el que necessiten i el que volen? Penso que no.
O sigui que una de les coses, bueno, la primera cosa més important és escoltar. Escoltar a tots, escoltar-nos entre nosaltres, però sobretot escoltar les persones grans, que és les que va dirigir doncs, aquest projecte, bàsicament. No? Sí, sí. Clar, perquè jo suposo que hi ha molta gent, evidentment, la que està amb aquesta soledat no volguda, que calla, que no diu res, que queda en silenci. Aquest és el gran problema, no? Sí, i aquests, i els que realment pensem que més ho necessiten, són els que estan més aïllats i els que costa més d'arribar-hi. Perquè les persones doncs, que més o menys doncs, o surten o es relacionen una mica, els hi arribes, o bé per un veí, per un familiar, però hi ha persones que estan molt, molt aïllades. Llavors aquestes és allà on costa més i on potser s'han de posar més esforços per arribar. I aquest aïllament, aquesta pregunta va per tots, a què és degut? Un tema econòmic, un tema de salut, un tema de barreres arquitectòniques, o tot plegat? O tot plegat. És que és multifactorial. El físic, el físic, la salut, l'espai físic pot, també. Pot condicionar molt. Sí. Jo crec que hi ha un factor emocional molt important. Jo crec que sí, perquè jo he vist amb l'experiència, he vist persones que tenen 86 anys, 88, 90 anys, que tu les veus i diries, ho té tot per quedar-se a casa, i en canvi emocionalment estan fortes i tiren endavant. Llavors, sí, jo crec que aquest factor emocional és allò que... Hi ha hagut una senyora, no, que deia, s'han de motivar les persones. Motivar vol dir donar sentit a la vida. Sí, fa poc, en una conferència que estàvem del doctor Torralba, deia, ens comença a preocupar aquest allargar la vida, perquè hi ha persones que allarguen la vida sense sentit i llavors es troben cansades de viure. Clar, no és allargar la vida, sinó viure la vida. Clar, és allò que sempre s'ha dit, no? Vida als anys. Ara sí que és el programa, exacte. Ara que em dius això, el lema era molt explicatiu. No, aquella senyora, vull que em parli aquella senyora perquè és una persona molt activa, fa moltes coses, i ja que parlem de l'envelliment actiu, no vull explicar-ho jo, perquè oi que tenim moltes activitats per fer? Moltes activitats. Expliquem algunes, va. A veure, nosaltres del casal fem de tot. De tot. Hi ha gimnàsia, hi ha tai chi, hi ha ioga, hi ha tot. Bueno, com el casal de Cadillana. Tots els casals. I tenim llista d'espera. Ara, el que ens trobem nosaltres en allà, que ven molta gent, però també hi ha molta gent que en els pisos que viuen en allà, són gent gran i no tenen ni ascensor. I aquí està el problema, que molts no surten perquè han de baixar d'un quint pis sense ascensor, ja són molt grans, i com no hi ha gent als fills que els hi portin les coses, o bé la veïna, o bé el d'enfrenta, o bé vagi algú, no surten de casa. No poden baixar tantes escales, queden aïllats. Aquest és una situació... Aquí és un dels problemes que, almenys, allà, a la Maurina, és el que passa. És el que passa. Perquè els que poden venir ja venen al casal. Clar, però també hi ha un sector... Tenim classes al matí, tenim classes a la tarda, vol dir que poden fer moltes coses, però esclar, si estan en un quin pis i han de baixar, baixaran una vegada si és que són necessaris. Aquí és el tema de les barreres arquitectòniques, però també hi ha una sèrie de persones que anava la Cristina que els hi falta aquesta motivació, aquesta empenta, que igual estan bé de salut, que no els hi falta res, però els hi falta aquesta petita empenta, i aquí a Terrassa, a Catalunya i arreu, hi ha associacions, hi ha entitats per practicar l'envelliment actiu com vosaltres, no? Sí, sí, clar, és que a veure, podem d'allò, però nosaltres no podem anar a trucar a les cases, casa per casa, no? Clar. Ha de ser que entre tot el que es faci com elles, posar cartels i tot això, que llavors pues, sí que ens vinguin i si hem d'anar-hi a buscar-los també ho farem, anirem, ho farem. Ho farem. La Càndida de Creu Roja ens vol comentar alguna cosa breument, que estem a punt d'acabar ja. Sí, sí, no, jo crec que també aquí un factor molt important serà quan es facin les entrevistes, bueno, les deteccions, les hem d'engrescar, els professionals els hem d'engrescar directament, de dir, perquè clar, és la por de qui vindrà a fer-me companyia, si nosaltres podem transmetre el que nosaltres creiem en aquest projecte, de poder-los engrescar, de dir això l'anirà molt bé, com a mínim faci la prova. Si nosaltres no ens creiem el projecte, no, tampoc els podem creure. Llavors és entusiasme. Transmetre el nostre entusiasme. Ahí està. Pues mira, Candy, em va perfecte per acabar el programa, perquè hem de tenir motivació, hem de tenir entusiasme, i gràcies a aquests projectes de l'Ajuntament de Terrassa, a l'obra social de la Caixa i a més Creu Roja,
podem tirar endavant. La setmana que ve, farem festa, senzillament perquè és l'1 de maig i ens mereixem fer festa, la festa del treballador, però avui tornem a estar amb tots vosaltres. Parlarem d'assistències a domicili, perquè hi ha molta gent que necessita que li vagin a casa a donar un cop de mà, ajudar, aquest recolzament. Doncs aquí a la nit dels savis en parlarem. D'aquí 15 dies tornem a obrir les portes, que entrarem i tindreu molta més informació. Us esperem un altre programa de la nit dels savis. Gràcies. Per fugir de la soledat, haig de compartir la vida.